Des de fa, doncs, 14 edicions, el Centre de Recerca i Difusió de la Imatge dona als professionals l'oportunitat de debatre en aquestes jornades i plantejar diferents qüestions al voltant de la fotografia i el món audiovisual. És per això que des d'aquest dimecres tenen lloc aquestes conferències, aquests tallers que, com saben, s'estendran fins avui a les 7 de la tarda. Després de les presentacions d'aquest matí dels senyors Antic i Grinyó, ara és el moment de donar pas a la taula rodona que porta per títol Diferents models per a un pla nacional de fotografia. Les persones que participen en aquesta taula rodona són professionals en aquest terreny, membres de la comunitat científica, per tant són tècnics que d'una o altra forma han participat en la creació d'aquests plans nacionals de fotografia que, com vostès saben, es van aprovar a Catalunya al desembre de l'any 2014, per tant fa gairebé 2 anys, i poc temps després, al febrer del 2015, es va aprovar el Pla Nacional Espanyol. D'això parlarem avui. Abans de res agraïm a tots els membres de la taula que hagin accedit a participar-hi, a intervenir aquí. Abans situar, com deia l'Elisenda, una mica el que són els plans i per tant llegir bàsicament quins són els eixos programàtics. Un és el Pla Nacional de Fotografia a Catalunya, aprovat el desembre de 2014, i l'altre el Plan Nacional de Conservació del Patrimonio Fotográfico, aprovat pocs mesos després, el 2015, i per tant la denominació dels plans ja marca una orientació en principi diferent. L'objecte, patrimoni fotogràfic, això és important, compten amb uns precedents, en el cas de Catalunya també uns precedents a l'elaboració llargs, i uns precedents del que és la gestió del patrimoni fotogràfic que ja s'ha anat explicant, però des dels anys 80 hi ha un recorregut llarg, s'ha anat assentant molts aspectes, però probablement hi ha aquesta mancança organitzativa d'una visió política que doni consistència a totes aquestes iniciatives que s'han anat consolidant en l'àmbit de la gestió. Important també diferenciar els fons col·leccions, fons es tracten arxius principalment, les col·leccions les trobem principalment en els museus, fet significatiu, la participació també de la societat civil, en el cas de la Comissió d'Impuls de la Generalitat de Catalunya queda més evident per situar l'acció en un àmbit el més ampli possible. I la legislació de referència que s'esmenten en els plans, des de la llei del patrimoni històric espanyol, la llei del patrimoni cultural català, lleis d'arxius, lleis de museus i en el cas de Catalunya també hem de dir la llei de reestructuració del sector públic que dona un paper actiu principal a el que és l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural. Els eixos, el que dèiem, en el cas del Pla Català, diu crear un portal de fotografia per divulgar i difondre el patrimoni fotogràfic històric i contemporani de Catalunya. Crear instruments de protecció i descripció del patrimoni fotogràfic. Crear el Fons Nacional de Fotografia. Ampliar la col·lecció nacional de fotografia històrica i contemporània. Establir criteris comuns de gestió de col·leccions. Incorporar la fotografia en el relat del Museu Nacional d'Art de Catalunya. Identificar i formar els centres de referència en restauració, conservació, preservació del patrimoni fotogràfic de Catalunya. Incorporar la fotografia en els programes universitaris i promoure la formació a través de graus professionals. Crear el Centre Nacional de Fotografia i crear la Comissió d'Impuls. L'altre pla, el pla del Ministeri, orientat d'una manera similar però amb uns aspectes concrets que el diferencien, diu el següent. Promoure l'elaboració i manteniment d'un mapa nacional de centres, tant públics com privats, que custodin fons fotogràfics. Impulsar la creació d'un observatori del patrimoni fotogràfic que promogui l'articulació d'una xarxa de centres de fotografia. Actuacions sobre gestió de col·leccions i conservació d'originals. Actuacions sobre digitalització i preservació digital. Actuacions sobre descripció de fons i col·leccions. Desenvolupament d'eines i solucions informàtiques per a l'accés en línia del patrimoni. Activitats de comunicació pública. Promoció de l'accés i l'ús de les col·leccions. Promoure la formació. Desenvolupar polítiques d'adquisicions i desenvolupar un projecte pilot en temes de propietat intel·lectual.
Per tant, només de llegir els eixos ja sabem que tenim molts elements de debat sobre la taula. Que nosaltres proposàvem la creació d'un Observatori Nacional de la Fotografia a Catalunya. Consideràvem que no es havia de crear un Centre Nacional de la Fotografia, consideràvem això, o com a mínim consideràvem que la creació d'aquest Centre Nacional de la Fotografia hauria de ser el resultat final d'un procés, no el resultat inicial, que és el que ha passat ara, i decapitat de la viabilitat de crear un Centre Nacional de la Fotografia, ja sembla que tot trontolla, perquè allò que havíem posat a davant de tot era una condició que el que fa és actuar de tenalla de les altres polítiques. Bé, un Observatori Nacional de la Fotografia, fins i tot ens van permetre la gosadia de dir-ne ONFOCAT, Observatori Nacional de la Fotografia a Catalunya, que tenia una missió que llegiré i 14 objectius generals que potser no llegiré. La missió d'aquest ONFOCAT, d'aquest Observatori Nacional de la Fotografia a Catalunya, era conèixer el patrimoni fotogràfic català, establir les prioritats d'actuació que n'assegurin la custòdia, la conservació i la gestió, així com impulsar les polítiques públiques necessàries que en garanteixin la recuperació, la recerca, el foment, mercat i creació, la divulgació i la promoció nacional i internacional. Òbviament, com totes les missions, una missió ambiciosa, assumible en tot cas, si és que s'assumeix mai a molt i molt llarg termini, però que presentava aquests 14 objectius generals que permetien desenvolupar aquesta missió d'una manera llarga en el temps i d'una manera, diguem-ne, coordinada. Aquests 7 programes hi havia un programa de recerca, un programa de conservació, un programa de gestió, un programa d'innovació tecnològica, un programa de formació, amb 3 potes, adreçat als professionals del sector, adreçat als i a les professionals responsables de la gestió del patrimoni i un programa de formació adreçat als usuaris, un programa de difusió i un programa de promoció i foment de la fotografia. Aquest document el vam lliurar el 19 de març del 2012, subscrit naturalment per tot el grup d'experts que el va redactar, i ai las, tampoc en aquest cas, com en el cas del Conca que he referit abans, aquest treball del grup d'experts la va encertar, no el vam acabar d'encertar, i què es va passar? Va passar que el 2013 es va crear un altre grup d'experts. Som el país del món que té més grups d'experts per debatre la mateixa cosa que no deixa de ser rellevant, i dona una visió clara de la vitalitat que té el sector de la fotografia en el nostre país. Se'n va crear un altre grup d'experts, les conclusions i treballs del qual, però sobretot les conclusions dels quals no han transcendit. De manera infructuosa i de manera reiterada he intentat conèixer quin era el resultat d'aquest grup de treball, però sigui que no ha transcendit, suposo que algun dia potser el podrem conèixer, però això ens situa just a les portes, i amb això acabo, del 30 de desembre de 2014, quan amb tot aquest bagatge, amb totes aquestes diferents aportacions de diferents grups d'experts sobre el patrimoni fotogràfic de Catalunya, el Govern de la Generalitat aprova en data 30 de desembre, és a dir, ara pràcticament farà 2 anys, el Pla Nacional de la Fotografia i la Comissió d'Impuls que hi està associada. I, per tant, per debatre precisament això és el que ens hem trobat. Primer de tot, un concepte de que estem treballant contínuament. La proposta del pla no pot ser altra que treballar contínuament. Jo m'aprofito de que sé que a la sala o a l'auditori hi ha alguns arxivers especialment, i arxiveres, que són aficionats a les curses, maratons de muntanya, i els que fem aquest tipus de curses sabem que són curses que és molt important agafar el bon ritme. Ho deia abans en Joan, agafar de base un bon ritme et permetrà que si tens després les energies, si tens els recursos, anar consolidant allò que tu estàs construint en aquest camí. Per tant, el Pla Nacional no és una cursa de 1.500 metres, és una cursa de mitja o una mitja marató o una marató, i per tant aquí sí que juguem una mica amb aquests tempos que probablement no siguin els més ràpids i els més desitjats probablement per tots. Però són eixos que, com amb aquesta altra imatge, ens han de permetre, més enllà de valorar si som optimistes o pessimistes, si veiem els gots plens o buits, veure també en el context actual de l'administració, però també de la vida política i de l'entorn fotogràfic que hi ha, dibuixar un pla nacional que ens permeti també incorporar una dosi de realisme
que realment ens permeti anar assolint aquestes fites. Us deia que és una cursa de mitja distància, és una cursa que ens ha de permetre anar treballant els eixos, anar buscant les complicitats amb tots aquests agents que estan al voltant de la fotografia, no només les institucions i les persones i els fotògrafs, sinó les associacions que els representen o que d'alguna manera generen un valor afegit. Per això, per aquest motiu, voldria acabar amb una imatge que jo penso que és prou gràfica. L'altre dia, amb la presentació del directori Clifford que va fer a l'Associació de Fotoconnexió, es demostra que aquest tipus d'associacions, aquesta i moltes altres semblants amb aquesta, han de formar també part d'aquest pla nacional, hem de ser capaços d'estructurar eixos de treball conjunt per tal de poder-nos trobar i poder buscar que realment el pla nacional serveix per tots. Jo voldria acabar simplement amb aquesta reflexió. L'històric no ha sigut fàcil, en Joan ho apuntava, tots hem estat d'alguna manera implicats en aquest projecte abans de dir-se pla nacional, s'han articulat diferents discursos des del nivell polític probablement, però ara estem en una oportunitat, jo veig, ho sento, soc optimista, soc dels del got més ple que buit i per tant jo vull pensar que si aquests eixos estan funcionant el que hauríem de fer és aprofitar tota aquella crítica que es pugui fer, tot aquell coneixement que ens pugueu aportar de qualsevol instància per donar-li més contingut al pla i que sigui al final un pla molt més social i molt més capaç de respondre a les expectatives del sector de la fotografia, del sector del patrimoni, però fonamentalment que sigui un pla que ens garanteixi que el ciutadà tindrà el dret a l'accés a aquesta informació. Gràcies. Ese primer estudio hace que el documento tenga 200 y muchas páginas. Creo que fue muy útil porque nos dio un punto de partida. No obstante, todo este trabajo que se hizo en Cataluña, evidentemente nosotros lo conocíamos, lo estudiamos y lo utilizamos. Y bueno, pues al final uno llega al mismo sitio, independientemente del punto de partida. Entonces el Plan Nacional español pues tiene mucho que ver con el Plan Nacional catalán. Yo creo que los ejes los ha citado David, son muy similares. Quizá la diferencia fundamental que se aprecia es el tema del Centro Nacional, que en nuestro caso se decidió que fuera un observatorio. Fue un tema controvertido, es decir, también se planteó el Centro Nacional, pero finalmente hubo consenso en que era más lógico plantear un observatorio, ya que un Centro Nacional implica fondos físicos y eso sería muy complicado porque bueno, hay muchísimas instituciones que tienen sus propios fondos, no tiene sentido acumular en un centro específico. El Pla Nacional de Fotografia, que té aquesta llarga trajectòria ja des dels anys 80, que ja se'n parla, però és una gran oportunitat, penso jo, pel tractament arxivístic del patrimoni fotogràfic, perquè parlem molt sempre de normalització, de la descripció, també amb pràctiques de conservació preventiva, de digitalització, i penso que els arxius, que conservem gairebé el 90% del volum del patrimoni fotogràfic del país, doncs som els que podem marcar millor la pauta en quant al tractament, sobretot en quant a la definició del que és un fons, una col·lecció, i d'estratègies a l'hora d'abordar el tractament de grans volums, que és d'alguna manera la nostra especialitat front als museus o biblioteques que normalment conserven selecció d'obra o conjunts molt més limitats. I en aquest sentit m'agradaria mencionar altres iniciatives que s'han desenvolupat en paral·lel, com per exemple des del Museu Marítim hi ha un grup de treball en el qual també hi participem des de l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona, coordinat per la Sílvia Dalt, i que ha anat avançant una mica en confluir entre metodologies a vegades no sempre totalment normalitzades de museus, arxius, biblioteques, amb una confluència amb allò que és comú i bo per la fotografia i partint d'una experiència molt bona dels professionals. Per tant, també una gran oportunitat, i que assenyalo aquí en l'esquema d'AFO, és aquesta coordinació entre institucions, arxius, biblioteques, museus, però també col·leccionistes, galeries, els propis productors, els fotògrafs que conserven els seus arxius privats i altres institucions. Un pla nacional que es diu Pla Nacional de Fotografia no pot deixar de banda aspectes de la fotografia al nostre país. Per tant, un Pla Nacional de Fotografia per nosaltres no és només un pla de recuperació i conservació del patrimoni, que també ho és,
ni és només un pla de promoció de la fotografia entesa com fenomen creatiu, com fenomen, diguem-ne, artístic o per els seus valors estètics. És molt més, no? Per nosaltres un pla de fotografia incorpora uns altres aspectes que es tenen que definir i es tenen que abordar des d'un pla nacional de fotografia. Una altra cosa és que ens plantegem quins recursos es poden obtenir i com es poden gestionar aquests recursos i repartir, però el que no pot ser és que per manca de recursos uns determinats aspectes estiguin fora de la concepció del concepte de lo que té que estar dintre un Pla Nacional de Fotografía. El Plan Nacional de Conservación de Patrimonio Fotográfico a nosotros nos ha servido en el País Vasco para actuar como catalizador y empezar a entender, primero, que el patrimonio fotográfico es importante, que tiene que tener cabida en el Archivo Histórico de Euskadi, que hay aquí algunos representantes del Archivo Histórico, que ya ha abierto una sección y ha preparado incluso unos silos para mantener en condiciones adecuadas los negativos y las placas de vidrio con baja temperatura y ausencia de humedad. Jo una mica, amb aquesta fase, diguem-ne, optimista, no? En la qual les coses comencen a caminar, sí que m'agradaria adreçar-vos dues preguntes molt concretes. Una és, si el Pla Nacional de Fotografia, al vostre entendre, jo tinc la meva opinió, però m'agradaria saber-ne la vostra, si el Pla Nacional de Fotografia recull les dimensions que hauríem de considerar imprescindibles per a un Pla Nacional de Fotografia digne d'aquest nom. És a dir, si abasta d'alguna manera allò que ens manca, que és el marc integral que permeti desplegar des de l'àmbit patrimonial fins a l'àmbit creatiu i productiu, fins a l'àmbit educatiu i de recerca i fins a l'àmbit de difusió, això que tenen tots els plans, lleis o iniciatives semblants en centenars de països que en podrien servir, com sabeu tots vosaltres, de referència. Us sembla que ho és el Pla Nacional en aquests termes? És a dir, des de la seva perspectiva integral en tots els àmbits o no? I la segona, que és igual com aquesta, jo me n'alegro i ho utilitzo contínuament a classe i no deixo de recomanar-lo, el portal de fotografia. Però, clar, potser de les 100 pàgines de l'informe del Conca hi havia una cosa que provocava una certa unanimitat del sector com un requisit quasi imprescindible, que era el que en dèiem la xarxa nacional del patrimoni fotogràfic de Catalunya, que hauria de disposar d'un portal unificat en el qual, preservant l'autonomia de tots els centres, permetés fer visible a cop de clic tota la xarxa organitzada. El portal preveu desplegar-se també més enllà de les autories concretes dels fotògrafs, una mica amb això, que és quasi un requisit, al meu entendre, primordial i bàsic d'un país amb el patrimoni fotogràfic que tenim? Bé, moltes gràcies. I jo diria que evidentment no, per lo que és posat aquí, perquè des del sindicat de la imatge pensem que falta, sobretot, primer, aquest reconeixement previ dels sectors professionals dintre del plan. En segon lloc, partir d'una base científica forta, actualitzada, de com està actualment la situació de la fotografia a Catalunya en tots els sectors, inclosos els sectors de fotografia domèstica i la pràctica per la totalitat de la població amb les seves camaretes. Això que implica un estudi similar al que va poder fer els anys 60 Pierre Bourdieu a França, per exemple, respecte a què representa la fotografia socialment en aquest país en aquest moment. No tenim aquesta base, diguem-ne, científica per poder, diguem-ne, desenvolupar algun dels eixos, altres sí, evidentment, per això deia que no és una condició paralitzar-ho tot fins que no tinguem aquest estudi, sinó és una cosa simultània que convindria fer. Diguem, la missió del propi Pla Nacional parla, penso, d'integrar totes les sensibilitats de tots els agents perquè realment puguem aglutinar aquests objectius que probablement, i endinsant a la pregunta que feies, si aquest Pla Nacional ara mateix resol o assoleix tots els objectius d'un Pla Nacional modern, probablement, com deia ara mateix en Pepe, ens queda molta feina que fer en aquesta estructura que s'ha dotat, que és la Comissió d'Impuls, per anar incorporant-los. L'abast és, no diria infinit, però és molt ampli i evidentment va molt més enllà de l'element patrimonial. Per tant, estem fent un portal que pretén internacionalitzar la fotografia de Catalunya i l'estem fent en català. És que són coses
en un món absolutament competitiu, on internet és tan exigent, el fet de posar una cosa a la xarxa no significa que l'estiguis donant a conèixer, potser l'estàs ocultant encara més. És aquestes les preguntes que ens hem d'interrogar. La resta és de la mar de bé. Jo soc una persona passional, optimista i passional, però home, les coses són així, i mentre tinguem un país que per fer un pla integral nacional de fotografia tingui, la situació és la que és, aprofitem-la, però tingui 350.000 euros, arribarem allà on transporten 350.000 euros, que és poc. No sé si t'he pogut respondre, però és el que jo sento.